Som una Clara Salonguas, tinc 6 anys i estic aprenent a llegir. M'agrada llegir contes i algunes pàgines d'algun llibre. Me va millor de lletra de pal. La lligada també. M'agrada més la impensa. Els meus contes preferits són els del detectiu i els de l'Imalema. La sirena pot veure al seu voltant tot el que hi ha dins del mar. Ja llegeixo la nit abans d'anar a dormir. Llegir m'apareix divertit. Més divertit ara que quan no sabia llegir.